Aquest passat estiu, el municipi de Susqueda ha tingut una presència constant en la premsa escrita de comarques gironines. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Tura Soler, l'autora del llibre El pantà maleït, Les morts de Susqueda, ha explotat el contingut de la seva obra a través d'un seguit d'articles a la premsa. Ja fa més d'un any de la publicació d'aquesta obra sobre el crim que va tenir lloc el 2017, però aquest municipi de la comarca de la Selva continua ocupant portades de diaris en relació a l'assassinat d'una parella de joves del Maresme. Eva Vinyoles, alcaldessa de Susqueda, ha expressat públicament el seu malestar per l'associació reiterada del municipi amb la Crònica Negra. No podem negar que hi van haver uns fets l'agost del 2017 a Susqueda, i tant de bo no hi haguessin estat, però hi van ser. I llavors hem de viure amb això i hem d'aprendre a viure-hi tots i totes. Però el problema que hem tingut aquest estiu és que hi ha hagut una senyora que s'ha dedicat a esbombar un llibre que ella ha escrit per fascicles cada dia al Punt Diari, i això sempre amb el mateix titular pel davant: Susqueda. I Susqueda és un municipi. Ara mateix estem a l'embassament de Susqueda, que és on varen succeir els fets. Però Susqueda és un municipi, i les persones que vivim en aquest municipi n'estem una mica tipes de que se'ns posi el dit a l'ull d'aquesta manera. Les persones no hi estan d'acord, i jo, doncs, encapçalant el municipi, que és el que em toca i que n'estic ben orgullosa, doncs vaig redactar un escrit dient als senyors del Punt Diari que no hi estàvem d'acord i que deixàvem de ser subscriptors i que per Susqueda no hi comptessin per res. Vinyoles considera injusta la llegenda negra que es difon des de les pàgines del llibre El pantà maleït. Susqueda, creiem que si aquesta persona que ha escrit aquest llibre, on hi surten cacera de bruixes, plantacions de marihuana i moltes d'altres coses, que n'hi ha molts de municipis, no només a Susqueda, hi ha molts de llocs en què tenen plantacions de marihuana, que hi ha hagut cacera de bruixes, és a dir, Susqueda no és l'únic municipi de Catalunya que li ha passat aquesta cosa, doncs si aquesta persona vol realment resoldre aquests crims, que és el que ella diu que vol fer, no? Doncs nosaltres des de Susqueda l'animem a que ho pugui fer, i tant de bo sigui real, i que quan ho hagi fet, després es bombi les notícies que vulgui. Però mentre que no ho hagi fet, hauria de ser més curós amb les coses que escriu. Susqueda reivindica que és molt més que un embassament. És per això que els habitants del segon municipi més petit de la demarcació de Girona desitgen que es deixi d'associar el seu poble amb crims i delictes. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.